Bé, arribem al moment de l'entrevista aquí a Ràdio Ulldecona i al Bon Dia. Esta setmana la veritat és que hem estat molt parlant del tema que a continuació aprofundirem amb el portaveu d'Esquerra Republicana a Ulldecona, amb Alfred Paredes. Divendres passat es duia a aprovació en un ple extraordinari el pressupost 2022 d'Ulldecona, que ja ho vam dir, puja poc més de 9 milions d'euros. Aquell dia a la sessió plenària hi va haver l'oposició en bloc de l'oposició, precisament dels regidors de l'oposició, que van dir no als comptes que van presentar socialistes Ulldecona, i a partir d'allí, doncs mireu, des d'Esquerra Republicana han sigut un dels que s'han posat en contacte amb nosaltres per tal de poder-ne fer balanç aquí a la ràdio. Fa dos dies, a la secció d'entrevista, vam fer un resumet amb les inversions destacades que havia explicat l'alcaldessa Núria Ventura. Vam sentir la rèplica dels portaveus a l'oposició, però després d'aquell trosset ens vam quedar en ganes de més, i precisament avui aprofundim amb Alfred Paredes, que ja saludem. Alfred, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat. I escolta'm, jo és que he dit més sensacionalista, però en això avui vull agafar-me al titular que podem dir vau fer ressonar per xarxes, i és el que penseu d'estos pressupostos. Pressupostos de la campanya socialista. Què voleu dir en això, Alfred? Home, mira, volem dir que fins ara el deute era el que era i s'estava eixugant. En aquells moments, en tot cas després parlarem més, ens anem a quasi 2 milions, 1.700.000. A més, moltes de la despesa, evidentment, no es podrà executar aquest any. Vol dir que començarem a fer obres, que es vegi, pràcticament ja l'any que ve, quan estarem en quasi bé campanya electoral. Per tant, són els pressupostos que miren més, entenem, de cara ja a una campanya electoral que de cara a les necessitats que tingui el poble, independentment que, evidentment, moltes coses són necessàries. No dic que tot el que facin sigui negatiu, ni molt menys. Llavors, vindria a ser un pressupost que penses que mira més bé a curt termini que no a llarg termini, que ve a ser una mica ja un punt electoralista, per dir-ho així. Però és que nosaltres ja fa temps que diem que el govern socialista d'Ulldecona no té brúixola, no té nord. Vull dir, va per xegades, ara faig una cosa, ara faig una altra, ara m'interessa... Vull dir, no hi ha un pla estratègic de dir no, ara ens hem de gastar aquests diners. Aquest any o l'any que ve és igual quan toca, perquè aquells projectes que nosaltres ja havíem dit que faríem, doncs els anem fent un darrere de l'altre i... No, ara toca una cosa, ara toca una altra, ara fem aquesta cosa, ara fem una altra, ara ve una subvenció, aprofitem la subvenció, ara no ve la subvenció, doncs no ho fem... I evidentment aquests pressupostos indiquen això, vull dir, buscarem 4 subvencions que ja sabem que vindran, farem els 4 carrers que déu-n'hi-do com és el poble dels carrers, que durant aquests anys no s'ha fet, i que a més, escolta, quan parlem de govern socialista és que parlem de govern de més de 8 anys, vull dir que, quasi, portem ja uns quants anys. Per tant, diguéssim, és una feina i una tasca de molts anys, no 2 dies. I per tant, els seus pressupostos, ja et dic, no per executar aquest any, sinó per executar aquest any i el que ve, en ja la campanya electoral. I sobretot, perquè no tenen clar, i nosaltres sempre ho hem dit, cap a on volen anar. La sessió plenària, jo no sé si els nostres oients hauran vist el ple o almenys el tros del comentari dels pressupostos en si, però hi ha una cosa que és ben evident, que la majoria de regidors de l'oposició esteu, per dir, d'acord o aneu a l'uníson en molts temes, i un dels punts principals va ser en la manera com es van presentar els pressupostos, en molt poc temps per revisar-los i a més en un dia que no és habitual que hi hagi sessió de ple a Ulldecona. Sí, nosaltres la paraula que vam utilitzar i que després hem repetit també amb l'explicació que hem fet per les xarxes és una manca de cortesia. Evidentment, un ple extraordinari, l'alcaldessa i qui tingui responsabilitat de convocar-lo pot convocar quan ho cregui oportú. Certament, els dilluns normalment és el dia que fem els plens i com la majoria dels membres, com tots els membres de l'oposició, doncs treballem en altres coses, com és obvi, no vivim de la política, ja ens guardem el dilluns per tenir aquest espai per poder dedicar a les sessions. Esclar, es va canviar divendres. Divendres, evidentment, també n'hi ha junta. Vull dir, jo no tinc en aquest sentit cap problema de poder-me adaptar. En la mesura que pugui, doncs m'adapto. Però una mica és un ple tan important que té aquest calat tan profund,
la documentació es va arribar tard perquè el sistema informàtic també era una mica, bueno, va canviar i va costar una mica trobar la documentació. No costava res haver escoltat doncs algunes de les demandes de companys i companyes i fer-ho el dilluns. Després d'un mes i mig més tard, perquè això se tenia que aprovar el desembre. Clar, perquè aquesta és l'altra, no? Que també penseu que va en massa retras. És que va en retras, a més, i ser de majoria absoluta. Tens tots els regidors del món. A més, tots viuen de la política. Pràcticament estan tots a horari complert. I no ets capaç de treure els pressupostos quan toquen. Això és més propi de governs de coalició, quan a més diuen, home, és que és complicat perquè els governs són més d'un i lligar pressupost en l'altre partit, a vegades n'hi ha coses que no acaben de perfilar, però majoria absoluta. Pràcticament tots els regidors a sou sencer de l'Ajuntament i no ets capaç de treure's quan toca, quan és el document més important, perquè a més penseu que es van aprovar, però realment fins a l'1 de març o 2 no es podran portar a la pràctica, perquè ha d'haver uns dies en exposició, per si hi ha alguna reclamació, etcètera, etcètera. Home, jo crec que les coses se poden fer ben fetes, a no ser que hagués una causa major, i de causa major no en trobem cap altra, cap altra. Per tant, damunt, us presentes tard, i damunt, quan uns companys i companyes doncs, demanen que si es podia canviar de dia, doncs, bueno, resulta que tampoc és possible. Doncs arriba un moment que dius, bueno, una mica de cortesia, ja sabem que tens majoria absoluta, ja sabem que està dins de la legalitat, per suposat, però una mica de cortesia, doncs, també va bé. Uh-huh. Alfred, per tant, desacord en les formes i desacord en el contingut, perquè ja ho hem comentat, es va votar en contra i, a més, perquè, bueno, això se sol dir, no? És que no compartim les prioritats, és que tampoc no ens ha escoltat massa si hi han fet alguna proposta, i en el cas d'Esquerra Republicana hi trobeu algunes mancances, i una de les que hi vas fer incidència, en especial el mateix dia del ple, va ser a què, en este context que hem estat arrastrant i arrastrem de pandèmia els últims 2 anys, trobeu a faltar una partida d'ajut a la reactivació, d'ajut a totes aquelles persones, no, que han patit la Covid i la pateixen en primera persona. Sí, perquè a més fixa't que si avui llegim a Evando un dels escrits que fa l'alcaldessa explicant els pressupostos, parla de pressupostos socials, de justícia, de bueno, paraules. Però, escolta, la gent del Covid ho ha passat molt malament. El Covid no s'ha acabat. I les conseqüències econòmiques estan venint. Ja van venir i estan encara venint. Jo crec que encara és moment d'ajudar en aquells que n'hi ha que ajudar. I per tant, no hi ha cap partida respecte en relació al Covid, per més que es digui que si són socials o menys, jo crec que encara se necessita ajuda perquè molta gent ha quedat molt, molt i molt tocada. La part emocional, la part sanitària, en som conscients tots, però la part econòmica també ha tocat una part important dels ciutadans, i jo crec que també és moment de poder fer gestos, i més que gestos, de poder ajudar en la mesura que es pugui. Això és un ajuntament, també que quede clar, però en la mesura que pugui, jo crec que feia falta este gest, esta voluntat, i posant també uns mitjans econòmics. I, bueno, a banda de la partida pels ajuts Covid, per qüestions socials en general, les quantitats que hi ha, per exemple, en subvencions, en ajuts, etc., ho trobeu insuficient? A part de que pugui ser insuficient, aquest és un tema que sempre ha portat una certa discussió. Com es donen les subvencions, a qui es donen, com es justifiquen, i per tant és un tema que tenim que anar treballant més endavant i que anar seguint, perquè tampoc entenem com es dona tants i tants diners en concurrència, per tant, diguéssim, sense concurs públic, amb ajudes directes, i tampoc entenem molt bé els mecanismes de per què uns tenen unes subvencions i uns unes altres, vull dir, quina justificació n'hi ha. Però torno a repetir, este punt en concret és un tema a seguir treballant i profundint. A banda d'això, tema promoció industrial, que per l'altre cantó sentia l'alcaldessa que deia sí, en promoció d'indústria, i més que en indústria, en el polígon industrial ja estem en contactes en l'ACA per a diverses qüestions, després de les conseqüències de l'1 de setembre, inundacions, etc. Però en este sentit més de la infraestructura i en promoció industrial,
també considereu que no hi ha prou, i més fent una mica, no, de visió del context de Terres de l'Ebre, on precisament alguns polígons sí que s'estan interessant diverses empreses i de pes. A veure, mira, la inversió que es fa a Gandesa, que és una distribuïdora de cosmètica, el Floret que s'ha fet al Dové i l'altra empresa ara que es col·locarà al polígon Catalunya Sud, que és el polígon que hi ha en tota la zona de Tortosa, Aldea... La Cronospan, eh? La Cronospan, sí. Uh-huh. Bueno, més de 140 llocs de treball. Bueno, és una inversió molt i molt important. Eh? Jo ara no vull esgotar, però jo tinc els apunts i no els vaig a traure, on surt totes les empreses que en aquests últims mesos estan invertint al sud de Catalunya. Per què? Perquè per part també de la Generalitat hi ha una voluntat de descentralització, que no tot vagi a l'àrea metropolitana o als grans cinturons industrials. Bé, aquesta és una realitat. Aquesta inversió està a 30 quilòmetres d'Ulldecona, 40. Escolteu, i què fem nosaltres en el polígon? Ah, que ho faci l'ACA. Ah, que ho faci la Generalitat. És fantàstic. O sigui, tenim un problema que ho soluciona la Generalitat. Bueno, escolta, i la promoció del polígon? I quan valen les parcel·les, se podien abaratir? Les condicions d'internet són les més òptimes? Es podien millorar? El tema de l'aparcament, que ara sé que hi ha un aparcament provisional, podria ser un aparcament definitiu? Inclús jo li vaig fer una pregunta molt concreta que tampoc no em va respondre. Dic, home, s'està parlant de Coicama, quin problemes n'hi ha? O és només una llegenda negra o és que realment aquí hi ha un problema. Per tant, és a dir, no cuidem allò que tenim, no mimem allò que tenim. I ho tindrem que mimar. I no només mimar, sinó que anar a buscar aquestes inversions. Escolta, si avui, a 30-40 quilòmetres d'Ulldecona, estan havent inversions tan i tan importants, movem-nos. Movem-nos, nosaltres tenim un polígon. Com ho podem millorar? Com ho podem promocionar? No diem que ara serà l'ACA, la Generalitat, que ja farà un desviament per les aigües pluvials. El mort dels altres, no? No, escolta, jo crec que nosaltres, a l'hora d'anar a buscar, tenim que ser els primers, tenim que arremangar nosaltres. Que després necessitem, evidentment, la Generalitat, perquè després per les obres de l'arranjament de tot el tema fluvial, sigui necessària, si em sembla perfecte, si em sembla correcte. Però en els pressupostos el polígon i la zona industrial no existeix, no existeix en absolut. Per tant, no hi ha una voluntat. Després, ja dic, l'excusa, ja ho farà la Generalitat. Bueno, doncs ja ho farà la Generalitat, però és que és més que ho faci la Generalitat, és anar a les empreses, anar a promocionar, anar a buscar la inversió, no esperar que vinguin i que ho facin nosaltres. A banda d'això, per cert, està el tema de l'endeutament, que també, no, des de l'oposició va ser bastant crític, clar, però un cantó poden dir és que si no demano un préstec, si no m'endeuto, com tiro endavant, no? Perquè em trobo una mica de braços lligats, diguéssim, d'alguna manera. Però per l'altre cantó també considereu que és excessiu el préstec de 1,7 milions d'euros que ha fet l'Ajuntament? Bé, nosaltres ho diem ni excessiu ni excessiu, tot depèn per què es gasta, per què t'endeutes, per aconseguir què. En quin temps, en quin projecte de poble. I en funció d'això, pot ser molt o pot ser poc. Nosaltres entenem que aquest és un endeutament lligat directament a les eleccions, vull dir que no a un projecte de poble. I és això el que nosaltres ens queixem. I de repent, torno a repetir, 1.700.000 dient que això no serà veritat, que igual serà més, que serà menys, però sempre està en precisió de ja veurem què passarà. Pues per què? Perquè no n'hi ha aquesta idea clara de cap on volem anar. I si n'hi ha una idea clara i en un moment hi ha que fer un endeutament que sigui prudent, que jo no dic que tingui que ser d'1.700.000, podria ser de menys, però que sigui prudent, perquè n'hi ha, per què no? Si en un moment s'hi diu, mira, és que aquí estem optant pel polígon, és que n'hi ha unes inversions que es venen, és que això implica que nosaltres, per la nostra part, diguéssim que fem una reparcel·lació, el que sigui. Bueno, pues, per què no? Jo crec que ja dic que més que la idea de deute sí o no, que també és important, és per què, quin és l'objectiu d'aquest endeutament i cap a on volem anar. Uh-huh.
I ara anem a la residència, Alfred, perquè a mi em feu un embolic. Al final, jo, ara després que vindrà l'alcaldessa, també li preguntaré. Perquè d'un cantó dieu que l'alcaldessa va dir que la residència no costaria ni un euro, dic, com aquell qui diu. Després veiem que n'hi ha una partida en una inversió molt gran, que penseu que si ho fes una empresa privada, evidentment no costaria res per a l'Ajuntament, però que en realitat l'Ajuntament sí que ha de pagar i que, a més, per l'altre cantó, l'alcaldessa diu que sí que surten els números perquè hi ha com un superàvit, entre cometes, de 50.000 euros. Una mica d'embolic tot això. A veure, situen, segons el teu punt de vista també, en relació a la residència. Mira, mentre jo abans he utilitzat el terme de cortesia en relació al dia de la convocatòria del ple, respecte a la residència he utilitzat un altre terme que és immoralitat. És immoral el que s'està fent en la residència, èticament reprobable. Des del 2018 s'està jugant amb la gent més dèbil d'Ulldecona. Vam estar 4 anys que si la residència era d'aquí, era de l'altre, feia una reconversió, no sabia el que passava. Jo se va abandonar l'empresa perquè es veia que la farien fora i l'Ajuntament perquè passava de tot. I mentre havien els aixecaments de les inspeccions, que feia sanitat, etc etc. Ara resulta que ja tenim residència. Escolta, algú se preocupa del que necessiten els iaios i iaies? Algú se preocupa? Perquè si algú se preocupés, entendria que el 18 ja se sabia, però el Covid ha demostrat científicament que la residència té una manca greu, gramíssima d'espai, que és el problema número 1. I que l'única solució és invertir-li molts i molts diners. Independentment de les petites urgències, evidentment, si demà es trenca el pany d'una porta, doncs l'urgent serà arreglar el pany de la porta, perquè la gent ha de sortir de l'habitació. Però el que necessita els nostres iaios i iaies són un espai digne que davant de la grip, de la davant del Covid o davant de qualsevol altra cosa, hi hagi espais per poder fer aïllaments, per poder fer circuits diferenciats. Això és el que necessitem. I a l'Ajuntament no li importa un rave. Ara entrarem en el joc de diners. Si tu has dit, si no has dit. Bueno, hi entraré, no tinc cap problema, hi entrarem en el joc de diners. Però és èticament immoral que allò que necessiten els nostres iaios i iaies durant més de 4 anys ningú li faci cas. La pregunta és, què hi ha al darrere d'aquest despreci de no voler donar solucions? I nosaltres, el que sempre hem dit és dir, o bé l'Ajuntament fa aquesta gran inversió que s'ho mereixen els nostres iaios i iaies, o bé ho fa una empresa privada. Però que no pot ser és deixar-los en les condicions que estan. I entre això sí, a la batalla del politiqueo. Si tu m'has dit, si jo m'has dit. Doncs bueno, entrarem. Si fa falta, entrarem. Mira, de moment, veritat, 120.000 euros de l'Ajuntament estan allà presoners. Què és el que jo en dic una fiança? Per dir-ho de forma entenedora. La Generalitat paga 3 mesos tard. Durant 2 mesos, per tant, el tercer mes paga. Per tant, durant 2 mesos, els 44 salaris de la residència tenen que sortir de la butxaca de l'Ajuntament d'Ulldecona. A hores d'ada, això parlaríem de 120.000 euros cautius. Com aquí que té una fiança, que són teus, sí, que te'ls tornaran, esclar, però quan tu lleves un pis, doncs has donat els teus diners, quan te'n vagues ja te'ls tornaran, no? 160.000 euros, 120.000 euros els tenim allí. I això és objectiu, ens agrada o no ens agrada. I mentre tot vagi bé, que paga 2 mesos, perquè l'administració paga com paga. Però bueno, de moment a 2 mesos, si està complint, tenim 100.000 euros que ja no els tenim. Ja podem anar a urgències socials perquè ja estan allà. Després n'hi ha 200.000 euros d'inversió, que això, perquè també s'ho posa. Que us traurà, se suposa, de residències i no serà d'inversió i no mos costarà. Bueno, això ho compte de la lletera. Avui, quan comencen les obres per fer el que tant ens està acostumat, que són, perdoneu l'expressió, però jo crec que s'entendrà, petites xapuces, doncs gastarem 200.000 euros, una xapuceta. No arreglem una residència com té que ser, no tindrem una residència, però haurem fet
quatre cosetes, haurem arreglat quatre cosetes. Que diem que no és inversió perquè després ho recuperarem? Bueno, avui és capítol d'inversió i avui sortirà els diners. Quan començaran les obres, quan el palet entrarà allí, de la butxaca de l'Ajuntament. Després ja veurem com ho recuperarem o no. I tercera cosa, que els números no són veritat, no se compta tot. O sigui, fer 44 nòmines que la fa una gestoria, quant costa? Són diners del poble, que paga el poble les nòmines dels treballadors de la residència. El temps que l'interventor està al darrere portant la residència, quant costa? El temps que dediquen els funcionaris de l'Ajuntament de la Residència, com costa? Això no es quantifica. Si jo tinc un interventor que és l'encarregat de la residència i aquestes hores són gratis, les fa quan no treballa? Quan no treballa es dedica a... O són hores que surten dels diners de tots. Per tant, hi ha diners que van a la residència i que no se comptabilitzen com despesa de la residència. Després comptabilitzarem com vulguéssim, no? Que, bueno, hi ha no sé quants beneficis, però, clar, els teus beneficis doncs seria que comprar llits. Claro, però és que els demés no compraven llits. És que durant aquests últims anys ningú ha comprat res allí. Home, no exagerem. Ara tot el que es fa és el millor, bueno, millor mundialment. És fantàstic. És fantàstic, i quan dius, bueno, personal de residència, no ho sabem. No sabem quina categoria té un, quina categoria té l'altre, no ho sabem, encara no ho sabem, però portem 6 mesos encara no sabem. Això és caòtic, però és igual. Ara doncs volem portar una residència. Ara ja quasi hem doblat la plantilla que tenia l'Ajuntament, perquè ara ja tenim 44 treballadors més que treballen per l'empresa. Jo no sé, jo penso, en tot el respecte, torno a repetir, aquesta és una part que... Entraré, tinc l'obligació com a polític d'entrar, però jo com Alfred Paredes Poll, la veritat, deixar-los allòs allà des de fa 5 anys i dia passa any empeny, sense buscar una solució que sigui l'autèntica solució, que és l'espai, i fer una reforma a fons, sense un plànic, sense un nord, sense una planificació, sembla que és gravíssim i és immoral. Però bueno, hi ha gent que li agrada això, doncs ara ja tenim 44 treballadors més, ara ja tenim més volum, i ara doncs, bueno, se explicarà meravelles de la residència, perquè es veu que des de que com l'Ajuntament sap portar residències, ens podríem dedicar a portar residències de tota la comarca, no sé, s'hauran especialitzat, però tot coses meravelloses. Quan jo torno a repetir, hem de fer allò que hem de fer, dediquem-nos al polígon, dediquem-nos a ajudar a la gent que hem d'ajudar, i deixem de fer allò que no ens pertoca fer, perquè la residència no ens pertoca fer a nosaltres. Però sí, defensar els interessos dels nostres iaios i iaies. Alfred, en tot això avui volíem posar una mica, no, la lupa a la vostra opinió, a la d'Esquerra Republicana, en relació a aquests comptes del 2022 que va aprovar el grup de socialistes d'Ulldecona per majoria el divendres passat, en tots aquests punts, no, que en aquest cas poseu en dubte o d'alguna manera critiqueu. No sé si vols afegir alguna coseta més ja a mode de resum i per acabar, però bé, en tot cas, com diem al principi, hem vist que en moltes coses no hi combregueu i que en massa coses esteu en desacord, vindria a ser això, que no són els vostres pressupostos i considereu que no és el que Ulldecona mereix o el que hauria de fer. És que és una discrepància, diria jo, més que de detalls, perquè a mi em dius, escolta, tu no arreglaries carrers? Pues, evidentment que tothom vol arreglar carrers, com no? Si els tenim tots abandonats des de fa anys i anys. És una discrepància de fons, de filosofia, de molt profunda, de veritat, no és un detall. Podríem parlar de les pedreres, que no va quedar clar qui ha pagat, qui no ha pagat, és a dir, és una... No estem d'acord en aquests pressupostos ni en la forma que està funcionant aquest Ajuntament, i jo ho he repetit abans, no hi ha nord, no hi ha un pla estratègic, no sabem cap a on anem, i tot això ens provoca un rebuig total i absolut. Més enllà, torno a repetir, de coses que poguéssim estar d'acord o en desacord, fins i tot en desacord, però bueno, tot se pot opinar. És una avaluació profunda, és que no sabem on anem. L'Orfeó, sempre estem en l'Orfeó, escolteu. L'Orfeó, no hi ha un pla de l'Orfeó. Per què no està arreglat l'Orfeó?
perquè ningú ha dit en 7 anys arreglem l'Orfeo o en 10 anys arreglem l'Orfeo. No, agafo una subvenció d'aquí, agafo una subvenció d'allà, ara tinc 5.000 euros però cada mes els participatius són 100.000 més. Ara, escolta, l'Orfeo que val 1 milió d'euros, el que sigui, en quants anys, en quines institucions ens ajudaran, fem un planning. Tot no es pot fer, i sobretot tot no es pot fer en seguida. Jo l'altre dia mirava per les xarxes el nou local que està fent al Canà, no? Que és el també que faran música, l'auditori, etc. Però ho fan en anys. Ho fan en anys, que no hi ha res que te regalin i que es fa en 2 dies. Es fan en anys. Però el mateix l'Orfeo, escolta, un pla director de l'Orfeo. Ho farem a 4 anys. Pues a 4 anys, mira, aquest any farem aquesta inversió, aquest any farem l'altra inversió, aquest any aprofitarem aquesta, aquest any l'anirem a buscar, anirem a parlar en aquesta conselleria, mirarem. No sé, és esta filosofia, és que com no ho veiem, com no ho veiem, tot veiem pegats. Ara un pegat, ara un altre pegat. Ara, per tant, tenim un no rotund en aquests pressupostos, però ja t'he dit que, de fons, no de petits detalls o de petits matisacions. Alfred Bosch, avui l'objectiu era parlar dels pressupostos, encara que el ple també va donar per a molts altres temes, que segurament en podrem parlar en una altra entrevista, però bueno, aquí acabem, aquí posem ja el punt final en este comentari en relació als comptes del 2022, que després també no? entrarem a aprofundir una miqueta més amb l'alcaldessa en la secció de l'alcaldessa Respon per a qualsevol altre dubte i qüestió que pugui quedar. Així que res, t'agraïm moltíssim que hagués compartit esta estoneta amb nosaltres. Fins a la pròxima i bona setmana. Moltes gràcies per haver-me invitat i, com sempre, a la vostra disposició. Gràcies. Gràcies i molt bon dia. Adéu. Adéu, adéu. Bé, doncs nosaltres tanquem la secció d'entrevista. Com sempre, ja ho sabeu, acabarem ara en una miqueta de publicitat i amb televisió, que abans d'arribar a les 11 també li volem posar una mica de programació aquí al nostre bon dia d'avui.